Creguilles Braves i ensaladeta russa és l'oferta d'este bar per a la nit de les tapes a la Pobla. Ha estat una iniciativa de l'Associació de Comerciants que ha aconseguit durant dos dijous consecutius que els bars de la Pobla s'ompliguen de clients per provar i degustar, tot acompanyat d'una copa de vi o d'una cervesa. Estos familiars acaben de començar la ruta i els agrada. Sí, tots els germans. Amb així també acaba de treballar, s'han reunit i també hem aprofitat per estar tots junts. Així ens han ficat en saladilla russa i braves, en altres bars pues, fiquen pimiento del piquillo relleno de carpicà, o champiñons, o pulpo a la gallega, te donen de beure una copa de vi, o un refresco, aulla o cervesa. Hemos venido aquí a probar las tapas de aquí de todos los bares y a ver unos quintos y tal. Y hemos ya el segundo bar que vamos y a ver si vamos a algún otro más a ver qué tal, que está a buen precio y mira, a los tiempos que estamos, pues mira, mejor que esto que otra cosa. Per 2 euros tenen una tapa y una caña. A cada bar preparen la seua especialitat. Al de Marina es poden demanar pegüeix de porc o este pastís de salmó, una proposta a la qual pocs es poden resistir. Aquí fem manetes de porc i pastís de salmó. Molt bé, molt bé. En principi bé, no sé si te ho diuen per quedar bé, però almenys s'ho mengen tot, la veritat és que sí. Contenta. Hemos estado ya en 3 sitios. En el primero estaba muy bien, había tapas de pimiento rellenos, champiñones. En el segundo no nos hemos podido quedar porque no había sitio en la terraza. Y en este pues estamos probando unas manitas de cerdo y pastel de salmón muy bueno. Com este, 13 establiments s'han sumat a la iniciativa. Formen part de l'Associació de Comerciants i amb esta ruta de les tapes volen fomentar que la gent es quede als bars de la Pobla quan isca a sopar. Para mover a la gente de la Pobla, para que no se nos vaya fuera, que esté aquí con nosotros y pues nada, a mover aquí a la gente. Estamos haciendo una especie de tapa con la bebida para que la gente se mueva y vaya conociendo los negocios que tenemos aquí en la Pobla. Y que hay cosas que son bastante apetecibles y que los bares están un poco parados para mover un poquito la zona. A cada lloc on s'està es posa un setxell. Si es completa tota la ruta, es participa en el sorteig d'un creuer i 5 visites als cellers Vegamar. Tots els que estan participant coincideixen en que ha estat una bona iniciativa. Hem quedat els amics per anar a fer la ruta d'esta del tapeo i hem estat antes en el bar de dalt i ara hem així a prendre una tapeta bona que fa si el xicó. Està molt bé i prou econòmic. Està molt bé per la gent jove que no tenim diners. Està de puta mare. Hem quedat tots els amics per reunir-se un poc i de pas pues, aprofitar l'esdeveniment de la ruta del tapeo. I res, molt bé. S'han fet la ruteta esta, que no sabíem de què anava i mos ha agradat. Podíem fer-ho més a menut. I res, hem estat en... Este és el segon lloc on estem i anem a continuar. Dijous 13 és l'última oportunitat per participar d'esta ruta. Si no, hauran d'esperar a la pròxima edició, que amb la bona acollida que ha tingut, segur que no es farà esperar. Ara tenen un bocadillo, un bocadillo.